Hola, jo soc la Caterina, tinc 25 anys i em dedico al sector cinematogràfic. Actualment estic més al departament d'art, però al NIU he presentat un curtmetratge. M'he presentat amb òpera, que és un curt que vaig realitzar com a treball de fi de grau. I és bàsicament un experiment entre el llenguatge audiovisual, la posada en escena, va ser una exploració entre la càmera, els actors i una manera per experimentar entre el guió també i la direcció, que era el que més m'agradava en aquell moment. Però ara mateix m'adic bastant a la direcció artística, al departament d'art, a 13, que també és una de les meves passions. Però en un futur m'agradaria seguir escrivint guions. Ara mateix en tinc una en marxa de guió. Crec que com a directora m'identifico bastant entre crear un joc entre la càmera i el públic. M'agrada tenir aquesta exploració, joc, per així dir-ho, i en aquest nou guió torno a repetir com aquest patró. Faig molta barreja també entre una posada teatral, faig moltes referències a un teatre físic en pantalla. Cinema, perquè soc una persona que m'agrada crear i és un àmbit que te permet tenir com molt d'espais creatius, no només en un sector, sinó que cada departament té la seva part creativa. Per això crec que soc una persona que encara no s'acaba d'identificar en un departament concret, sinó que va variant. Trobareu un curt que sincerament no va agradar al públic, que us qüestioneu coses de vosaltres mateixos, veureu com la violència es traspassa a la pantalla a vosaltres i com vosaltres interpreteu aquesta violència. És a dir, no és un curt narratiu com a tal, té la seva part narrativa, però es va més a provocar com una performance amb l'espectador. La trama no és un passarà esto o una línia amb això, sinó que la mateixa anècdota del curt es crea un espectacle amb el públic. És a dir, l'objectiu d'aquesta performance és com genera aquesta violència al públic, com respon, ja que estem molt acostumats a veure tot com lluny, aliè a nosaltres, i òpera ho transporta a una casa particular, amb una família. Els meus referents van variant bastant, però és clar, el referent d'òpera sempre serà Haneke, perquè és un director que a mi m'agrada molt com es posa aquest tema de violència i com implica l'espectador, va ser màxim referent. Un altre referent molt important per mi, com a creadora, és Xavier Dolan, perquè té unes posades en escena brutals, uns conflictes interns familiars que m'encanten, i de fet és un referent per al meu pròxim guió. Un altre referent és Darren Aronofsky, que no fa un terror concret, però experimenta bastant amb terror psicològic, suspens, va més per aquí. Soc la Caterina i el 7 de juny em podreu trobar al Festival NIU.